Hola, bon dia. Avui ens trobem amb el conseller Lluís Puig. Hola, conseller. Molt bon dia. Molt bon dia. Gràcies per compartir aquest moment amb nosaltres. Aquí tots els voluntaris de la Delegació pel Consell per a la República de Catalunya Nord estem pendent de conèixer la teva opinió i de seguir-te en les informacions que ens donaràs, les raons de les publicacions que fa el Consell com a acció cultural. Estem molt interessats per això, per saber una mica aquesta línia editorial que podem trobar a la web. Bé, una línia editorial encara no està tancada, definida, amb el concepte del que vol dir una línia editorial. Sí que és veritat que feia temps que estàvem enredarits en aquest aspecte de generar publicacions que ens serveixin internament per la gent dels països catalans, diguem-ne, per la gent que vulgui viure el procés de Catalunya d'independència, però també per explicar-nos a fora cara al món. Aleshores ens va semblar que era un bon moment, aquest Sant Jordi d'aquest 2021, de sortir amb la declaració d'independència de la República Catalana, perquè, en definitiva, sí que molta gent en parla, però no tothom havia llegit què havia dit el Parlament, que es va aprovar allà. Per tant, ens feia falta explicar-ho internament, de cara a tothom que utilitza el català com a llengua d'expressió, però vam fer una aposta de veure en quantes llengües, en quants idiomes ho podíem també traduir, que per mi era el valor d'aquesta publicació número 1, o número 0, si li vols dir. Per tant, ha sigut anar creant una xarxa, no acabada encara, de moltes persones que voluntàriament ens han ajudat a traduir llengües que parlen milions i milions de persones i a llengües que parlen molt poca gent. Per citar un exemple, l'última que hem penjat ha estat l'Escots, una llengua escocesa amb molt poc nombre de parlants, o el faroès, que parlen a les illes Faroe de Dinamarca, però també llengües com l'uigur, aquesta minoria que forma part de la Xina, que està patint una persecució molt dura i impecable. Ho hem fet amb l'idioma urdú, que l'urdú és el que parlen els pakistanesos, tant els que viuen al Pakistan com els que viuen a Catalunya. Per tant, també és que la mirada és aquesta, no? Per tant, ens falten encara idiomes, encara estem pendents de rebre traduccions, per exemple, de l'italià, ens falta la traducció del sard, ens falta alguna traducció més, ara de memòria no t'ho sabria dir, però ja hi ha un grapat d'idiomes per poder llegir tota aquesta declaració en moltes llengües. Per tant, és una primera eina perquè estigui al servei de tothom que forma part del Consell de la República, des de ser només un registrat fins a tenir un protagonisme en una delegació, com vosaltres, o formar part d'un consell local, en què qualsevol persona, com et dic, interessada, amb ganes de fer diplomàcia, doncs si té familiars o amistats a qualsevol d'aquests països on ja tenim idiomes traduïts, nosaltres el que demanem és que la gent ho descarregui, és un PDF, no era gran, ho descarregui de la web i ho enviï dient, mireu, això és el motiu que fa que hi hagi persones condemnades a 100 anys de presó i persones que porten 3 anys i mig a l'exili, tancades a la presó, els que tenen les condemnes aquestes tan altes, i això és la brutal repressió, els cops de la violència de la policia de l'1 d'octubre i el que suposa posar unes urnes en un país democràtic. I això s'ho pot fer tothom, aquesta feina de diplomàcia cívica, social, republicana. Jo encoratjo i encomano a tothom que tingui algun conegut, de la millor un dia que un hi va anar de vacances i recorda haver fet amistat amb una persona en algun país que parla alguna d'aquestes llengües, que l'enviï aquesta declaració. Perquè jo penso també que quan un rep un document amb la llengua que tu utilitzes, i això m'enteneu perfectament més a Catalunya Nord, quan tu reps un document amb la llengua que tu utilitzes, entens que aquell altre ho fa amb una sensibilitat especial, de respecte i de valorar i estimar i sobretot respectar molt totes les llengües que tenim en el món. Per tant de bo puguem seguir ampliant aquesta publicació inicial del Consell amb més idiomes, amb més llengües,
algunes s'estan fent ara, però també treballant amb el voluntariat, que és el que treballem tots els membres del Consell de la República, comptant amb el voluntariat també és lògic i obvi que tothom vagi a la velocitat que les ocupacions diàries de cadascú li permeti. Per tant, aquestes llengües que falten encara sortir, doncs sortiran properament. No sabria dir que si una setmana, en 15 dies, o molt més. Tan aviat la rebem, nosaltres les manipulem, les maquetem, les dissenyem una miqueta així endreçades i la pengem de seguida a la web. No? Molt bé. Ens sembla que és un primer pas important, ja et dic, com a eina per fer diplomàcia de cara a qualsevol persona del món que pugui llegir aquest fet viscut i des del nostre punt de partida un dels punts ja viscuts en el procés. No? Ara veig que estan parlant amb tu, Hubert, és que ho tenim en alemany, en anglès, en àrab, en euskera, en català, en escocès, en castellà, en feroès, en francès, en gallec, en kurd, en neerlandès, en occità de la Vall d'Aran, en portuguès, en rus, en suec, en tibetà, en uigur, en xinès, i estan fent traduccions ara al finès, a l'italià, al japonès, lituà, noruec, sardes, el tamazic, l'idioma amazic també, estan parlant per tanta gent del nord de l'Àfrica. Bé, per tant, ens falten encara un grapat de llengües, però aquest és el que ja es pot trobar, un bon llistat. Sí, i tant. Sí, a la web ho podem tornar i veure, llegir i tornar a enviar i compartir. Ens podem preguntar que per ara hi ha aquest text, però poden ser altres textos que poden ser... Fa part com d'un documents que pertanyien al cos legislatiu, que serien textos per aprofitar més enllà de tenir així com un caràcter més oficial, que podrien servir quan la República serà en marxa? Tampoc voldríem que fos les publicacions de més textos legislatius que en aquests moments a Catalunya, per exemple, hi ha un debat constituent que condueix i porta enllà llarg, que per tant també esperem que en doni fruits aquest debat constituent amb els debats que s'estan fent ara. No? Jo em sembla que una segona publicació, si podem anar àgils des de tots els consells locals, a fer els debats sobre el document que li hem dit preparem-nos, un cop puguem recollir totes les aportacions de tots els consells locals per la República que hagin fet les seves sessions també de debat i de propostes, jo penso, no vull assegurar-ho, que el segon volum hauria de ser aquest, el document preparem-nos consensuat per tots. A la millor l'hem de fer en català i anglès i prou, no ho sé. A la millor l'hem de fer en català i 3 o 4 idiomes més. En tot cas, ja no serà tant un document per fer en 40 idiomes, sinó un document molt més d'ús, que serà aquell full de ruta que haurem marcat entre tots nosaltres. Crec que és important. Algú proposava que feia falta publicar les lleis que se li va dir la llei de transitorietat jurídica del 6 i 7 de setembre del 2017, però aquestes lleis sí que estan publicades, estan anul·lades pel Constitucional, però estan publicades a Catalunya. En canvi, el que no es trobava era això. Sí que fa falta, no sé si ho farem i on ho farem, fa falta tot un corpus, no només legislatiu, sobre tota la informació completa de l'1 d'octubre. El recompte definitiu de vots, el poble per poble de cada Catalunya, quin percentatge de votants, quants sís, quants nos, quants vots en blanc, quants nuls, tot això i tota la documentació prèvia que hi va haver-hi l'1 d'octubre i tots els informes finals i tot el que se n'ha fet, això no està enlloc. I això crec que ho entomem també des del Consell per la República com una publicació. Potser no serà una publicació en format PDF, sinó que pot ser una publicació en format més una web pròpia, no? Però també hem de poder generar aquest material que estem recollint i que l'estem recopilant i que està tot en bones mans, que per tant tardarem una mica més o menys, però hi estem treballant en aquest camp. I tant que és important, i tant que has de ser interessant, i tant que ha de ser un document a l'abast de tothom,
perquè moltes vegades diu l'1 d'octubre com un repère, però que a la vegada no tenim realment tots els... I després, a partir d'aquí, oberts també a poder anar detectant per publicar treballs des de l'àmbit de la sociologia o de les ciències polítiques o econòmiques o humanístiques, treballs que puguin fer des d'estudiants en les seves tesis, tot tipus de treballs amb rigor, per descomptat, amb rigor de recerca i d'investigació sobre el fet que estem visquent, com un cas una miqueta inèdit, també haurem de donar sortida a treballs així. Per això haurem de fer aquesta crida que si algú té aquests materials preparats per publicar, que ens ho faci saber. Per tant, hem de ser un generador de dinàmiques. Les publicacions tenen que obeir el fet d'anar generant dinàmiques, de seguir explicant-nos el món, com et deia a l'inici, i també de seguir nodrint d'un cos potent de discurs no filosòfic, sinó de literatura humanística al respecte del procés. Perfecte, molt interessant. Gràcies. La nostra pregunta que ens fem a cada moment compartit, cada entrevista per compartir amb tota la gent de la delegació del Consell i més enllà, esperem. A veure, quin és l'article que vols poder llegir a la Constitució de la República Catalana? No soc gaire bon redactor, jo, però evidentíssimament tot el que estic treballant, fent i visquent és perquè vull llegir d'una manera o altra que digui la llengua de la República Catalana és el català sense excloure ni perjudicar cap altra llengua de les que parlin les persones en el seu interior. Per tant, per descomptat, l'occità de la Vall d'Aran, que ara ja és un idioma oficial, i per descomptat, en aquests moments a Barcelona s'estan parlant 250 llengües del món. Per tant, no és com el capítol 2 de la Constitució francesa que diu l'idioma de França és el francès i prou, sinó que ha de ser l'idioma de la República Catalana és el català, malgrat o a pesar de, o gràcies al respecte a les persones que vulguin seguir utilitzant la seva pròpia llengua, d'on vinguin, no? Però és evident que el català requereix d'un corpus legislatiu de protecció per estar en franca minoria al costat d'altres llengües opressores i de molt més pes com és el castellà, no cal dissimular. I després d'aquest apartat sobre la llengua, m'agradaria un altre apartat que digués que un dels pilars fonamentals de la societat que volem a la República Catalana es fonamenta en la cultura. La cultura no entesa com una distracció per passar-ho bé o com unes arts escèniques o arts plàstiques, sinó una cultura amb el concepte global de tot allò que generen les persones en la seva activitat d'aportar qualsevol element a la societat on viu. M'agradaria que la cultura deixés de ser com un divertiment que moltes vegades està tractat i que s'entengués que la cultura és una eina per desenvolupar una societat més lliure, més democràtica, més cultivada, més cohesionada socialment, etc. Per tant, la cultura com un dels pilars fonamentals de la societat del futur que volem pel país. Moltes gràcies. No sé si és massa llarg aquests dos articles, però segur que algú ens sap escriure més curtet i més bé. Ens conduïa, sempre ens fa pensar i reflexionar i això crec que és la base per cohesionar normalment la gent i la societat. Moltíssimes gràcies, conseller. Ens trobarem aviat en País Lliure. Jo sempre no perdo l'esperança, encara que ens costi uns quants anys. Moltíssimes gràcies per aquest moment. Frederica, totes les gràcies són per vosaltres, pels que esteu participant en aquesta delegació de Catalunya Nord i amb els que estan formant part a tots els consells locals i
i a tothom que hi està implicat. A veure si és per vosaltres.